Molts municipis del territori estan treballant per, cada vegada més, consumir energia verda i, en cas de ser possible, també crear-la. Encara que a vegades costi, l'objectiu de l'Associació de Municipis i Entitats per l'Energia Pública, l'AMEP, busca precisament això: assessorar i acompanyar a tots els pobles i ciutats que vulguin tirar endavant i assolir un model de transició just, democràtic i sostenible. Alhora també crea un punt de trobada entre aquests municipis per intercanviar experiències i poder agafar idees els uns dels altres. L'AMEP posa el focus de la transició energètica en els municipis, en tots els municipis del món, realment, perquè creu que com a municipis hem de ser nosaltres qui fem la transició energètica. El benefici, sobretot, és el fet de crear la xarxa i de saber, doncs, que a tot el territori català hi ha pobles, ciutats, que estan treballant per generar aquestes xarxes energètiques municipals, públiques i gestionades des del mateix territori. Tant en el sentit d'enfortir la voluntat de generar aquest teixit públic i també des de la voluntat de tenir accés a un assessorament i a d'altres experiències. La finalitat de l'associació és aconseguir impulsar models públics d'energia verda, sobretot perquè aquesta pugui arribar a tothom. Ara mateix, instal·lar plaques solars, per exemple, està només a les mans d'aquelles persones que s'ho poden permetre. I la filosofia de l'AMEP és impulsar, a través dels municipis, una xarxa d'energia pública. I al final, per què no? No? O sigui, per què en els municipis no hi pot haver instal·lacions fotovoltaiques que siguin les que produeixin l'energia pels propis municipis? O per què en els municipis no hi poden haver comunitats energètiques privades, però també públiques? I per tant, i això és el que qüestiona l'AMEP i comença a donar respostes. Al nostre territori, únicament Riudoms i Ulldemolins s'han associat, de moment, a l'AMEP. Malgrat tot, són diversos els projectes que, en paral·lel i amb el mateix propòsit, s'estan impulsant a les nostres comarques.